crec que és un dels esports que reuneix molts dels valors que possiblement avui en dia són difícils de trobar. Com sabeu, vosaltres és que ningú, arran de les entrevistes que hem tingut amb els vostres directius, amb el Carles, doncs atravessem una època que no és la més propícia, anem a dir-ho així, econòmicament, per ajudar-vos, per ajudar qualsevol associació o entitat esportiva de la nostra ciutat, però sí que ens comuniquem i sí que ens posem d'acord amb altres qüestions. I crec que vosaltres, i des d'aquí el meu reconeixement als que porteu al club, així sempre ens ho heu presentat, Carles, i així també nosaltres des de l'Ajuntament amb l'esport. Com sabeu, ja una mica l'alcalde feia 5 cèntims, crec que és possible en dies que torneu als orígens, que torneu a poder entrenar i jugar en el camp de Camp Clar, que com sabeu és propietat del Patronat Municipal de l'Acord. Durant aquests dies, gairebé fa 3 dies, amb el club que ocupava les instal·lacions gairebé per complet, hem arribat a una mena d'entesa. Si és així, també crec que és molt important per vosaltres, donat que teniu allà aquest local on efectivament feu un aspecte molt important del vostre esport, que és el tercer temps. Aquest tercer temps que efectivament jo crec que marca la diferència amb altres esports i que omple dels valors de la fidelitat, de la humanitat, de la noblesa que té el vostre esport